En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Espírit Sant, el Senyor sigui amb vosaltres. Aleluia, aleluia, aleluia. Vull començar donant la meva felicitació i la salutació al Senyor Cardenal Luis per la seva presència, és sobretot perquè fa avui 28 anys que va ser ordenat bisbe auxiliar aquí a Barcelona, a Santa Maria del Mar. Mirad, os tengo que confesar al empezar que estoy emocionado de poder celebrar la Eucaristía esta tarde con todos vosotros en este lugar tan bello y tan emblemático. Uno cuando entra aquí se siente sobrecogido por su belleza, es impresionante. Esta tarde los cristianos tenemos ante nuestros ojos una mirada, una imagen preciosa que es la familia de Nazaret, como el templo, como la basílica, nuestra basílica de Barcelona. La familia de Nazaret es imagen, reflejo de la comunión de Dios que es Padre, Hijo y Espíritu, familia. Us donem gràcies, Senyor, perquè ens heu acompanyat en la prosperitat i en l'adversitat, en la salut i en la malaltia. Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Preneu i bebeu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Joia en el monge.